En aquest vídeo tutorial veurem com podem crear un document amb capçaleres, peus, fent servir pics, etc. El primer que hem de fer és, una vegada estem a dins del Drive, venir aquí a Nou i crear un document del Google. Se'ns obre sempre una pestanya nova. Llavors, aquí tenim el nom del document, que seria el nom de quan fem fitxer nomenidesa, serà el nom que trobarem després aquí. Per exemple, aquí li podem poses de classe. I a partir d'aquí ja podem començar a escriure. Aquí podríem començar, doncs, les coses. Ui, arreglem això. Aquí teniu tot el que seria l'edició més habitual d'un document, com per exemple fer els pics, números, fer un segment més petit, més gran, augmentar l'interlineat, les alineacions, negretes, cursives, el tipus de text. Això serien els estils, com l'encapçalament 1, 2, 3, per poder fer índex després. Aquí tindríem el tipus de lletra, etc. Aquí tenim totes aquestes cosetes que serien les més típiques. I aquí podríem començar a escriure. L'ordinador. I aniríem fent. Llavors, una vegada tenim aquí les coses més habituals, quines altres coses podem fer? De forma general, aquí a l'apartat del fitxer, tenim, a part de descarregar-lo amb d'altres formats per fer-ne una còpia de tot el document o una cosa d'aquestes, podem triar l'idioma, que d'entrada ell el detecta automàticament, però si no podem fer-lo, i podem anar a la configuració de la pàgina. Des d'aquí seria des d'on trobaríem l'orientació, els marges i el color de fons, que així com en d'altres editors de text, quan trios el color de pàgina només queda marcat la part de dins del marge. Si jo aquí canvio i poso un color, verdet, i faig d'acord, veieu que queda tot pintadet, queda tot pintat. Llavors, què més tenim? Doncs per aquí a l'edita hi ha poques coses, el copia, l'enganxa i totes aquestes coses, aquí també serien cosetes així més generals. Aquí tenim l'insereix. Podem inserir imatges, podem inserir taules, podem inserir dibuixos, podem inserir gràfics, podem inserir línies, notes al peu, com les notes al peu, notes al final, serien notes al peu, caràcters especials, com per exemple símbols, això són símbols estranys, fletxetes, cosetes d'aquest tipus. Podem ficar equacions, ja ho veurem més endavant què és tot això. Capçaleres i peus de pàgina, per exemple, si vull ficar una capçalera aquí amb el meu nom, doncs puc posar-la. Podem marcar que sigui diferent a la primera pàgina o no. Podem ficar algun altre, canviar-li el format o tot això. I també podríem ficar un peu de pàgina. Com? Venint aquí. Si només volem el peu per ficar el número, no cal ficar el peu i després el número. Es pot ficar directament. Veieu que aquí hi ha una opció de número de pàgina. Llavors podem, veieu? Això seria que la primera pàgina no la compte, això seria que les comptem totes i encara tenim més opcions. I també podem afegir el recompte de pàgines, és perquè ens surti quantes pàgines hi ha en total. Doncs bé, per exemple, si fiquem aquesta opció, veieu, ja tinc el número aquí. Ja tenim el número de pàgina inserit al final. Què més cosetes podem fer per aquí? Doncs bé, ficar la taula de continguts, que per això és important haver fet els estils de pàgina, i llavors aquí teniu el format normal, estils, sagnats, interlineats, pics, totes aquestes coses, i llavors per aquí hi ha diferents eines i complements que ja no són tan comuns, poder, Una opció que ens dona, per exemple, és traduir el document. Això amb els editors locals, amb el LibreOffice o amb el Word, no es pot fer directament. Aquest sí que ens el pot traduir, i també ens pot canviar, revisar comentaris, cosetes d'aquestes. Doncs res, això serien les coses bàsiques que es poden fer. També té una cosa molt maca, que és que es poden afegir comentaris. Això també es pot fer amb els altres editors, Però aquí, si tu tens un document compartit amb algú,
Val? Això, per exemple, si jo vull dir-li aquí, em sembla que l'ordinador no és una cosa que t'hauria d'agradar, doncs puc afegir un comentari, val? I dir, revisa aquest punt, val? I faig el comentari. Llavors, què passa? Que aquesta, veieu que es queda marcadeta així amb el fosforito, com si haguessin subratllat. Llavors, una vegada ho hagi revisat, jo mateixa, perquè això podria ser com una espècie de depòsit per mi mateixa, puc dir-li que ja està resolt, i si no, si algú no hagués més opcions, doncs podria respondre'm. Em sembla que ja està bé, i podríem tenir una conversa respecte a aquesta paraula. Sí? Podríem afegir-ho. Quan marqui resolt, veieu que desapareix. Els comentaris es queden aquí amb un historial. Aquí dalt teniu un historial de comentaris que serveix per anar veient quines coses s'han comentat i qui l'ha marcat com a resolt i per què, si és que ho ha marcat. I aquesta seria l'edició bàsica. Una vegada nosaltres tanquem el document, no cal fer desa ni res, veieu que aquí ja hi diu que s'ha guardat. Si tornem o tanquem i tornem aquí al d'això, doncs aquí tenim les coses de classe, que és el document que acabo de fer jo ara mateix. I ara mateix no està compartit amb ningú perquè no l'he compartit. Si el volgués compartir es podria fer des de fora o des de dins, com ja hem vist en algun altre tutorial. I això és tot.